El podríem resumir de moltes maneres i amb diferents paraules. Victòries, alegria, somriures, derrotes, tristesa i llàgrimes. En general, moltes emocions, records i històries de superació i aprenentatge entre d'altres. Avui veurem una història de 14 anys de futbol sala i l'incidència de l'esport en una de les pèrdues familiars més importants i impactants per a una persona. Aquí comença Més enllà de l'esport. Jordi Riera, bona tarda, com estàs? Molt bé, tio. Bona tarda. Benvingut aquí al nostre primer capítol de Més enllà de l'esport. És un plaer que siguis tu el primer que ve aquí, un company de confiança. Ja havies estat aquí, si no m'equivoco, a alguna festa. Sí, alguna ja havia trepitjat aquest local. I bueno, pues, esperem que estiguis a gust, que estiguis còmode. Hem decorat una miqueta això amb el nostre Guernica particular que el va pintar el Magí, amb cosetes, unes bambes de futbol sala, una miqueta de tot. Bueno, per començar amb tu, exporter del Molins 99, si no m'equivoco, del futbol sala. Com dic, exporter. Per què vas acabar deixant aquest esport? Doncs sí, vaig començar amb 8 anys, em vaig estar 14 anys jugant al Molins, no mai vaig sortir d'allà. I al final, doncs, el compromís, el fet de tants anys, vaig acabar com agobiant una mica dels entrenos, arribaves a casa a les 12 de la nit, al cap de setmana te n'havies d'anar el dissabte a Lleida, al cap de 2 setmanes a Andorra, perdies al cap de setmana. I bueno, al final doncs, és valorar una mica i vaig pensar que ja no em compensava, que ja havia de fer un pas al costat i bueno, de moment així estem. Quan fa ara mateix que vas deixar el futbol? Fa 2 temporades, aquesta és la segona, l'any passat sencera ja no la vaig jugar, doncs fa 2, sí. Bueno, ara mateix, tal com estan les coses amb aquesta pandèmia, bueno, gairebé que és millor que estar apartat del futbol. En algun moment, en aquest temps que portes sense jugar, has pensat en tornar? Doncs mira, jo crec, a mi em feia molta por el fet de deixar-ho. 14 anys jugant a futbol, cada dia o cada 2 dies tenies entreno, partit, i a mi m'agradava molt, o sigui, em segueix agradant molt el futbol, però la veritat és que no m'arrepenteixo. També la situació que s'ha donat durant aquest any també m'ho ha posat més fàcil, perquè a l'hora veus que cada 2 partits estan suspenent partits, estan suspenent entrenos. L'any passat sí que em va costar una mica adaptar-me al fet de veure's des de fora, però aquest any no, la veritat és que al final t'acostumes i els altres esports que he anat fent doncs, m'han anat complementant el que em donava el futbol. Perquè tu, com dius, ho vas deixar per aquests viatges, perdies moltes hores, els caps de setmana sobretot. Això passava perquè el Molins 99, si no m'equivoco, el sènior estava en una bona categoria, no? Estava en una categoria alta. Ara mateix no sé si és... Jo ho relaciono una mica amb el futbol, no sé si és primera catalana o nacional. És tercera. És tercera nacional, diguéssim. Llavors, clar, hi ha aquests viatges que bueno, són més complicats, com tu dius. Sí, la veritat, hi ha 2 grups a Catalunya i sempre ens tocava el grup de Lleida, Andorra, part de Tarragona, i just ara que ho he deixat ja ha tocat el de Barcelona, després de tota la vida jugant allà, però bueno. Sí, ja et dic, d'aquí teníem comptats equips de la zona de per aquí, tot el que més és que eren viatges d'agafar l'autobús, bueno. Sí, recordo moltes, a l'Instagram i històries que marxàveu bastant lluny i de fet l'any passat també, si no m'equivoco, també els hi va tocar jugar per fora, perquè el vam seguir ja que l'any passat van estar a punt de pujar, va parar la Lliga i amb alguns companys teus, excompanys teus, doncs vam parlar i vam veure que anaven tercers o quarts i van pujar el primer i el segon i estaven una mica decepcionats. Com va començar aquesta etapa teva al futbol sala? Perquè fa molts anys que jugaves a futbol sala. Com vas començar? Què et va motivar? Qui et va motivar a començar? Doncs vaig començar als 8 anys, al Benjamí, que no hi havia res més abans. Ara hi ha Promesa, crec, i no sé si hi ha alguna més abans. Ara ja no. Abans no, era només Benjamí. Vaig començar al pavelló de Molins, que és la típica extraescolar que feien tots els esports, i arriba un moment, als 8 anys, que et diuen ara què? Ara què has de fer? Bàsquet, handball, waterpolo... I mira, vaig començar a futbol sala
I la veritat és que molt bé, vaig començar de jugador, em vaig passar 2 o 3 anys, no, potser Benjamí de primer, Benjamí de segon de jugador, llavors va haver un moment que em vaig ficar de porter, no se'm va donar malament, vaig començar a compaginar fins que em van dir... Anaves rotant, no? O sigui, perquè jo us venia a veure, tu, el Manel també sobretot, en aquella època jo crec que estaven els gemelos fins i tot, l'Adri i el Víctor, i me'n recordo que un dia anava, et veia de porter, un altre dia anava, et veia marcant gols i dic, aquest tio de què està jugant? I crec que, no sé si es deia Julio també, es ficava de porter. Sí. Una etapa... Érem uns quants que anàvem fent això, perquè l'Adri Lozano crec que també feia de les dues coses, Julio també i jo també, fins que va arribar un any que ja em van dir tira cap a la porteria, que estàs millor allà. Sí, que se't dona millor. Quin entrenador et va marcar més a tu? O sigui, hi ha molts jugadors d'ara que jo crec que eren entrenadors, que han estat entrenadors, jo recordo algun, però quin és el que, de tots els que has tingut, en etapes d'així de creixement, de la base, no? Quin és el més important o el que més t'ha marcat? Hosti, n'he tingut molts i per sort de molt bons, jo crec. De ben petit vaig tenir a Pepo, el germà de Franqui Canals, i la veritat és que va ser un molt bon entrenador, a Jesús també, però potser em quedo amb Jorge Rubio, un que no és d'aquí Molins, que bueno, per mi és el que millor sap gestionar, bueno, dels que he tingut, el que millor ha sabut gestionar un equip i coneixements de futbol sala en té de sobres, vull dir, amb ell, a part vam pujar, va ser a juvenil, de primer, crec, no, de cadet de segon, diria. Vam acabar pujant i vam jugar molt bé i la veritat és que és molt bon entrenador. Aquí al futbol sala, ara he recordat que és bastant més fàcil, almenys que el futbol camp, classificar-te per la Copa Catalunya, si no recordo malament. Jo he vist a bastants equips del futbol sala jugant partits contra el Barça o equips així. Tu has jugat algun cop contra el Barça? T'ha tocat? Sí, vaig jugar 2 cops. Vaig jugar primer de Leví, un amistós, va ser un 16-0, ens van fotre, no vam tocar la pilota, i després va ser a juvenil, que crec que va ser a 8 que vam jugar. La ronda abans, a sobre, va ser un partidàs. Anàvem perdent 4-3, diria, no, 5-4. Marc Montaño havia fotut els 4 gols. I estàvem jugant de 5, jo jugant de 5 de porter jugador, i passo pel costat... A tu t'agradava, jugar de 5, a tu t'agradava. I passo pel costat de l'àrbitre i escolto última jugada. Ja era temps corregut, a juvenil. I jo, hòstia, ja està, estem fora. Total, que m'arriba una pilota, li xuto de la pitjor manera que sé. O sigui, vaig xutar, que anava la pilota així, passa de canyo d'un, passa de canyo de l'altre i entra. 5-5. Va ser un show. I llavors vam anar a penaltis i vam passar. I llavors ens tocava Barça. I no van ser 16, però van ser 11. Bueno, cap a casa igual. Sí. Poques persones potser ho saben o ho recorden, però en el moment que tu vas creixent i vas fent amics i tal, a infantil, si no recordo malament, fas un canvi. Tu i el Manel feu un canvi i passeu de futbol sala a futbol camp a compartir equip amb mi. I com recordes aquesta experiència? Com recordes aquella temporada? La recordo dura, la veritat. Vaig començar això a Benjamí a futbol sala i jo potser duia 3 o 4 anys dient-li a mons pares jo vull anar a futbol camp, jo vull anar a futbol camp. Potser era com una moda, no? També en aquell moment. Tothom jugava a futbol camp. Tothom jugava a futbol camp i al final jo mai ho havia provat. Estava cansat de ser porter i vaig dir, jo vull provar-ho. I al final, al cap d'insistir, doncs mons pares van dir, vinga va, vés a futbol camp i prova a futbol camp. A veure, i en Manel també va voler venir. I la veritat és que al Nadal els vaig dir, tornem a futbol sala. I em van dir, no volies futbol camp, doncs ara acabes la temporada i l'any que ve ja tornes a futbol sala. I la veritat és que, bueno, no per res, sinó el grup estava superbé, estaves tu, el Casaín, el Kaiser, l'Ivan, l'Aleix. La veritat és que molt bé, l'únic que no se'm donava bé, i ja està. A sobre vas venir una temporada que era complicada, perquè érem infantil de segon any, érem a l'A, era l'equip que estava a la millor lliga, diguéssim, que en aquell cas era la primera, però que normalment el Molins feia un pujo a primera, baixo a segona, pujo a primera, i el nostre repte una mica era aguantar a primera, i vam acabar 8ens en una de les lligues més difícil, que estava Gavà, estava Cornellà i companyia, i sí que és cert que vas tindre la sort d'estar amb l'Alberto, que al final com a entrenador i com a persona és un 10, jo crec que és, si no el millor, dels millors que he tingut, però clar, arriba justament, crec que tindríem 12 anys, no? O així, més o menys, infantil són 12-13, diria jo.
És complicat, és complicat. Ficar-te a futbol sala, ficar-te... Si no has jugat mai, era... I de jugador, passava de porter a jugador, i a més l'Alberto no sé per què em va fotre a lateral esquerra. Sí, complicat, a sobre. Esquerra, a sobre, que però bueno. Bueno, mira, una experiència que explicarà als teus fills. L'etapa sènior al futbol sala, com la recordes? La recordo molt bé, la veritat és que jo crec que ha estat la millor etapa que he viscut al futbol sala. Hi ha hagut anys de tot, però sobretot el primer any que pugem ja com a sènior, com a tal, estàvem al sènior B i teníem un sènior B la majoria de primer any i els que no eren de primer any eren de segon o tercer. I era com, a veure què hacen aquests, ara que segur que baixen. Vam els 7 primers partits, guanyem els 7 primers, ens fiquem entre els 3 primers i acabem pujant a la Lliga. I la veritat és que va ser un any molt bo, ens entrenava el Pepo i vam jugar molt bé. En el primer equip, en el sènior, arriba un moment, no sé si al final, però diria que vas ser capità, et van escollir com a capità, o almenys jo algun cop que t'havia vist sí que eres el capità de l'equip i jo pensava que eres un dels més joves. És així? Vas ser capità? Capità vaig ser a juvenil durant 2 anys, fins que per temes vaig demanar-li a l'entrenador que no volia ser més. I a sènior diria que no vaig ser-ho. No, però igual era quan éreu sènior B. Potser algun partit suelto sí que amb el sènior... Amb el sènior A no, amb el sènior B sí que algun partit suelto potser havia fet. De jugadors, de companys d'equip, qui recordes que hagi estat el més important o un dels millors jugadors que hagis vist, almenys amb el teu equip? Qui recordes així que... En etapes... La que vulguis, futbol base, diguéssim... En etapes de formació, jo crec que dels més bons que he vist mai ha sigut l'Arnau Molins. Molt ràpid. Molt ràpid i ens ha donat tantes alegries que... Sí, espectacular. Marc Montaño també feia molts gols, sobretot a partir de cadet i juvenil. Jo els coneixia a tots, era per vosaltres i algun cop havia jugat amb ells i sí que és veritat que l'Arnau era molt ràpid i el Marc Montaño... Molt físic i molta potència. Exacte, i que es girava, et fotia un xut. I tant amb la dreta com amb l'esquerra, el tio li fotia molt bé. I així en etapa sènior, amb els últims anys, és que han jugat... Han passat molts jugadors, no, pel sènior? Han passat molts jugadors. De fora, també. En el moment que pugeu categories entenc que el club també aposta una mica per algun fitxatge. Sí, jugadors, hi ha jugadors molt bons a sènior A. Està l'Àlex, està el Navarro, el Victori és espectacular, o sigui, físicament és una bèstia. N'hi ha molts. El Rubén té molta tècnica. L'experiència també de l'Ivan, del Rubén i de l'Àlex. Clar, ells venen de jugar des de la primera catalana i ara estan a tercera des de fa un tot d'anys i tenen una experiència que estan curtidors en mi batalla. La veritat que sí, que molts d'aquests jugadors, jo he jugat a algun torneig de 24 hores o mixtes i tal, i em va sorprendre l'últim cop que vaig jugar, s'ha de dir que jo venia d'una festa llarga i vaig al·lucinar amb el Miquel Navarro, que ja l'havia vist, però també amb el Victori. No sé si et sembla... Potser més ràpid, però semblant al Montaño, potser, de físic i de xut, sobretot. Sí, potser tenen un joc bastant semblant. Montaño potser una mica més tècnic, però és que Victori té molt de gol. I físicament és una bèstia. En aquests moments, quan tu vas creixent al futbol sala, no sé si és en etapa juvenil o ja directament a sènior, arriba el moment potser més complicat de la teva vida, on arriba la malaltia del teu pare. Ens expliques una mica com va ser aquest moment, el moment de la malaltia, els mesos que vas passar? La malaltia va ser una malaltia llarga, va tenir càncer de colon i va ser llarga. Va durar uns 3 anys des que li van diagnosticar, però tot va ser com molt ràpid, no ens ho esperàvem. I em va enganxar a sènior B de primer, l'any que et dic de Pepo que acabem pujant, per sort va ser un molt bon any. I la veritat és que va ser un cop molt dur, però al final també l'esport, jo sempre, a mi he deixat el futbol, però segueixo fent un tot d'esport perquè és que a mi és el meu moment de dir me vado, claro, m'abadeixo de tot i el cap et despeja i quan va passar això doncs va ser una mica així. Va morir un divendres, aquell cap de setmana descansàvem i el següent dissabte, que va ser el primer partit que fèiem, tocava la Sínia, ens visitava el líder i havia perdut superpocs partits a sobre. I aquell partit, jo vaig al·lucinar.
vam fer el típic, el minut de silenci, tal i qual, i vaig jugar superbé, o sigui, ho parava tot, i el que no parava jo anava al pal, o sigui, potser vam fer 5 pals, arribem al final del partit que anàvem 3-2, guanyant, anàvem 3-1, ens marquen el 3-2, i ells de 5 ja a la desesperada, i anàvem guanyant, agafo una pilota, xuto a camp i gol. I just estaves allà? Jo diria que estava allà. I just aquell dia ma germana havia vingut, que mai havia vingut a veure'n. Bueno, mai, potser molt pocs partits. I estava ma mare i ma germana a la grada i me'n recordo que vaig anar allà a abraçar-me amb elles i per mi va ser el millor moment de la meva carrera al futbol. Bueno, aquests moments a vegades, això, el futbol t'ajuda jo crec a treure la ràbia, tal com dius tu, tots els pensaments que tens desapareixen una mica i només et centres en la pilota. Creus que ho vas passar pitjor, o sigui, tu vas prendre pitjor quan va morir el teu pare o ho vas passar pitjor durant la seva malaltia? Quan va morir. Quan va morir. Sí. Perquè hi ha vegades que, com tu dius, a vegades que tu esperes, que ja estàs una mica més preparat, però potser quan estàs veient que està patint és quan et costa realment més. No, quan va morir totalment, perquè és que jo la malaltia l'havia portat superbé fins a l'últim dia. O sigui, a mi em va agafar de sopetón i a ma germana. Ells dos sí que sabien una mica més el tema, ma mare i mon pare, però a tots els altres, a tothom, li va agafar com de cop i... Bueno, una merda. Sí. Jo també em va agafar bastant de sorpresa quan ho vau dir i tal, però bueno, són moments que s'han de passar i bueno, al final el futbol si t'ha ajudat en aquest aspecte doncs molt millor. Canviant de tema, oblidem ja aquestes penes, has portat alguna cosa? Has portat algun detall? Sí, m'ho vas comentar i t'he buscat a l'armari, el fons d'armario. T'he portat una samarreta vintage, de quan era infantil. Hòstia. Mucha història, aquesta samarreta. Quan era infantil, mare meva. Sí. Quina talla és, tio. Això, jo què sé. Està borrat. Mare meva, l'escut inclusit de tot. Antigament, sembla un de la Incresa, quan jo tenia 8 anys. Ensenya-lo una mica a càmera, jo que tinc el micròfon. Sí. Brutal. Doncs moltes gràcies, Jordi. Això ens ho guardarem aquí, canviarem aquesta que hi ha aquí del Manchester United, que era el poc que tenia jo per casa, i ficarem aquesta a la pròxima entrevista. Per acabar, ja ràpidament, has pensat algun convidat que pugui estar per aquí amb nosaltres, que ens pugui explicar alguna història seva, les seves experiències en el futbol i la vida personal, com ha afrontat tot? Doncs sí, jo crec que seria interessant potser Adrià Aliaga. Adrià Aliaga, porter de l'Hospitalet, a segona B. Que fins i tot diria que estan per pujar a segona A. És d'hora, encara és d'hora, però... Queda molt, però sí, està molt bé. I ha passat per 1000 clubs i suposo que... Doncs l'apuntem Gamba aquest, l'apuntem Adrià Aliaga, conegut, jo havia jugat amb ell a la Incresa però fa un munt d'anys. Sí. I bueno, i per últim, ja que nosaltres ens correrem l'entrevista i tal, quina cançó podríem ficar per acabar l'entrevista? Així que li agradi una mica a l'Adriana, que digui, hòstia, el Jordi ha pensat en mi per un moment. No, a mi cançons que m'hagin ajudat, doncs unes quantes. I amb el futbol també, sobretot, m'agradava escoltar alguna cançó abans de concentrar-te, per escalfar, ficàvem cançons. M'agrada molt la de Go Solo, de Tom no sé què, Go Solo, es diu. L'apuntarem, la intentarem ficar al vídeo al Gamba i jo, i res, Jordi, moltíssimes gràcies per estar aquí amb nosaltres, per debutar més enllà de l'esport. Segurament, si això ho allarguem, ja quan tornis al futbol sala et portarem aquí a una entrevista, portarem a l'Adriana també per si de cas, i res, Jordi. They say it's a matter of time, 1,000 days and the sun won't shine before I come back.